la vida social de pedres i ossos, noves visions en la història de l'arqueologia, de la paleontologia i de la paleontropologia, i que està dissenyat en principi amb la intenció de discutir o explorar noves línies de... historiogràfiques per aproximar-se a la història d'aquestes ciències que són relativament joves i que investiguen en el nostre passat i en els nostres orígens. I que com que es plantegen preguntes com qui som, d'on venim, i aquesta mea de preguntes, qui són els nostres avantpassats, doncs es perten un interès en el públic general que les fa mantenir una relació especial amb els mitjans de comunicació, bueno, la societat en general, però amb els mitjans de comunicació en particular. I és precisament en aquesta relació especial de la paleoantropologia i els mitjans de comunicació que s'ha especialitzat en Miquel Carandell, que és el conferenciat d'avui. I, eh, doncs, eh, doncs, això, que... En la seva tesi és que els mitjans de comunicació juguen un paper clau en la validació del coneixement científic i fins i tot en la generació d'aquest coneixement científic. I en la sessió d'avui doncs, aprofundirà doncs, en aquesta tesi en, en un exemple sobre això, en aquesta conferència que es titula Una dimensió diferent, la controvèrsia pública de l'home d'horti. Eh? I per parlar una mica d'ell, per presentar-lo, la seva trajectòria, breument doncs, va estudiar Biologia a la Universitat de Girona. Des de sempre molt d'interès per la paleontropologia, ha fet, anava a excavacions als estius i al temps lliure. I després els seus interessos per la història el van portar a fer el màster en la història de la ciència a la UAB i allà doncs, va juntar aquests dos interessos, paleontropologia i història, i eh, va començar doncs, a, a fer aquesta recerca amb l'Oliver Hohadel, que li va, que és coorganitzador eh, d'aquest cicle i que li va presentar l'home d'Orce. Llavors va començar a fer recerca amb, aquesta, amb l'home d'Orce. I actualment compagina el seu doctorat en Història de la Ciència, eh, on està aprofundint en aquest tema i en altres, que com que no entren aquí no, no els explicarem, eh, i compagina aquest doctorat amb la divulgació científica, treballa a la revista de divulgació científica de la UAB, és a dir, que podríem dir que té un peu a cada banda, a la divulgació científica i a la història que s'ocupa d'estudiar aquesta divulgació científica. I bé, doncs us deixo amb ell, que us parli d'aquest home d'Orce, que és una resta que es va trobar a Granada, a una localitat que es diu i que va causar una gran controvèrsia. Us ha portat uns digues, us els passo perquè us els aneu mirant mentre parla, però us, us deixo amb ell. Bueno, gràcies, Clara, per la presentació. Eh, gràcies a tots per venir. Eh, també gràcies a l'Oliver, que ha sigut el que m'ha dirigit durant tot el, el procés de, de conèixer l'home d'Orce i, i arribar a, aquest, a aquesta presentació. Eh, bé, en aquest col·loqui no, eh, eh, no vull, com dic en el, en el resum que he passat, no vull trobar qui va ser la víctima de la controvèrsia, qui va ser els culpables, ni tampoc eh saber finalment si és un home o no és un home, sinó que el que intentaré fer és una història cronològica de tota la controvèrsia. Eh, i i mitjançant aquest anàlisi i aquesta història de la controvèrsia, doncs intentar arribar a una conclusió, vull intentar que entengueu una conclusió un una conclusió final principal i és com he dit a Clara, doncs que els mitjans de comunicació Um, van, van intervenir en la transferència del coneixement científic uh, uh, pel que fa a l'home d'Orce. En aquest cas, l'home d'Orce. A més, el que intentaré mostrar és que això, malgrat el títol d'una dimensió diferent, eh, no és exclusiu de l'home d'Orce, sinó que es pot donar en altres situacions. Eh, encara que això sí, doncs una controvèrsia com la d'Orce doncs obre una mica la, obre una mica les, les portes de la ciència i ens ensenya, crec que mostra més fàcilment a l'investigador, facilita el treballador del, de l'investigador, de l'historiador, per, per veure com, com es relacionen científics entre ells i científics amb, amb els mitjans de comunicació. Uh, eh, bueno, intentaré f, eh, fer tota aquesta història. Eh, la història de l'Homador és molt complexa, intentaré arribar al, al, al màxim detall possible, però no serà tot el que, el que, el desitjable, però el que, el que pugui. I espero que al final que us interessi i ja feu preguntes. Uh, bé, tot va començar amb, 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 un, amb un camp de treball. De fet, l'any 82 uh, uh, s'organitza un camp de treball en el que joves d'instituts de Sabadell i Terrassa uh, escaven, en, participen en un camp de treball escaven al llegiment de Ventamicena a la població d'Orce, que està en a la província de Granada. Uh, com surten aquí els seus noms, el, el camp cap de treball està organitzat per Josep Givert, per Salvador Mollà Solà i per eh, Jordi Agustí. Um... en aquell moment eh, Givert i també Agustí treballaven en, en un institut, Givert, en un institut i, i eh, llavors se, se li acudeix a aquesta idea de, de muntar un camp de treball per una, una forma de doncs, l'excavació, no? que tenia uns recursos però eren molt limitats. Llavors portar eh, estudiants a excavar era una manera de finançar eh, l'excavació. Um, la... Ah, bueno, aquí tenim Josep Gibert a l'esquerra, Jordi Agustí Al mig i a Salvador mollà Solà a, a la dreta. Eh, val a dir que el cap dels tres era en aquell moment expert en, en homínids. Eh, Gibert havia fet la seva tesi en, en insectívors i tenia en aquell moment 40 anys. Eh, Jordi Agustí havia fet la seva tesi en rosegadors i tenia 28 anys, era relativament molt jove i Salvador Mollà-Solà estava fent la tesi en, en Bobits, també era 27 anys, molt jove. Eh, així, eh, en aquesta excavació que veiem aquí en la foto, eh, l'últim dia, sembla ser que l'últim dia d'aquesta excavació, doncs apareix un fragment de crani que, segons eh, Mollà-Solà i Agustí, doncs ja en el primer moment, des del primer moment, sembla que podria ser humà. Um, eh, s'agafa aquest fragment, es porta a Sabadell i es neteja. Durant la primera, la primera vegada que es neteja aquest fragment doncs queda visible la part eh, externa del fragment de crani, que és el que tenim a l'esquerra. A l'esquerra, sí. El que tenim a l'esquerra és la part exterior del fragment i en canvi la part interna del fragment, que és el que està a la dreta, queda enganxada a, a una roca. Per tant, la, de la part interna només es veu hi ha una part de l'os que, sí que es veia però tota l'altra part queda enganxada a la roca, que és un sediment molt dur i molt difícil d'extreure l'os del, del sediment. Eh, I queda així. Per tant, la part exterior es veu perfectament, però la part interior no es veu. Eh, més endavant, eh, quan netegin aquesta part interior, explicaré més detalls anatòmics, una mica més detalladament. Ara eh, continuem el problema, si, si se li vol dir problema, d'aquest fragment era l'estrat on, on havia estat trobat. En aquell moment eh, els homínids més antics d'Europa estaven sobre els 0,5-0,6 milions d'anys. L'estrat on es va trobar el, el Home d'Orce eh, estava datat entre 0,9 i 1,6 milions d'anys. Llavors era la resta d'homínid més antiga d'Europa. Uh, amb això, uh, Givert, Agustí i Mollà-Solà decideixen portar aquest fragment uh, als, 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 als uh, polítics de la Diputació de Barcelona. Per què? Perquè ells estaven associats a l'Institut de Paleontologia de Sabadell, que depenia de la Diputació de Barcelona. Per tant, Givert, Agustí i Mollà-Solà porten el fragment uh, als, als polítics de, de la Diputació. Val a dir que en aquell moment l'Institut de Paleontologia estava una mica en, en, en declini per, perquè el director, que era Miquel Cruzafont, era molt gran i, i estava ja molt malalt. Els polítics eh, veuen com una notícia molt positiva aquesta, aquest os i recomanen als, als experts que vegin que ensenyin el fragment a experts eh, nacionals i internacionals perquè confirmin si això és un homínid o no és un homínid. Eh, així, en primera instància, porten el fragment a Domènec Campillo, que és un eh, neurocirurgià i paleopatòleg eh, del Museu d'Arqueologia de, de Catalunya. Campillo confirma que, que aquell os és humà o és d'un homínid i, eh, i des de llavors no ha canviat la seva opinió. Per ell té unes característiques que després explicaré que són definitives de que de que és un homínid. Um. Després també altres, eh, experts internacionals veuen el fragment i diuen tots que és humà i que eh s'hauria de publicar aviat. Així, al maig del 1983, gairebé nou mesos després de la troballa, o sigui, estan nou mesos entre que netegen i estudien el fragment, l'ensenyen a tothom, eh, nou mesos decide es decideix fer una publicació a la Paleontologia, i Evolució, que és la revista del, de l'Institut de Paleontologia de Sabadell. Eh, juntament amb aquesta publicació es fa una presentació a Granada per tots els mitjans, una roda de premsa, eh, amb tots els mitjans. Segons Agustí i també Givert eh, diu això en el seu, en el seu llibre, en aquest moment, els polítics agafen, agafen el protagonisme i organitzen tot aquest eh, moviment, eh, aquest muntatge mediàtic que criden a tots els mitjans i fan una mica de cosa que es va fent gran que, segons els excavadors, ells ja no, no controlen una mica això. No? Llavors, la notícia apareix a tots els mitjans de comunicació, especialment als diaris, es fa molt de ressò i es parla de l'allazgo del segle, de la revolució científica eh, crec que en aquest moment és, és adient recordar el moment polític en què ens trobem. Eh, Felipe González acabava de guanyar les eleccions, eh, s'estava eh, pujant eh, l'Espanya a les autonomies, era important doncs, la relació entre Catalunya i Andalusia, i hi havia un, un clima d'eufòria que provoca, jo crec, Eh, tant l, eh, les decisions polítiques a l'hora de presentar el descobriment com la, la reacció dels mitjans de comunicació. Uh, ara bé, després d'aquesta primera presentació, els propis des descobridors sí que comencen a fer una campanya de divulgació del fragment i apareixen en, en molts mitjans de comunicació. Uh, fan un, un, molts, diversos reportatges a, a diaris, com aquests de La en color, uh, organitzen conferències, surten a la ràdio... Uh, en definitiva, una gran campanya de divulgació que crec jo tenia una intenció, diguéssim, eh, sense ser crític, d'aconseguir fons per, per la seva pròpia investigació i per l'Institut de Paleontologia. Eh, L'estiu del 83, o sigui, el maig, es presenta el, el fragment a Granada per a tots els mitjans de comunicació. A l'agost, a l'agost del 83, eh, es mor Miquel Crosafont i es decideix que els polítics de la, de la Diputació decideixen que Josep Givert esdevingui el director del, de l'Institut de Paleontologia. Amb Givert doncs, entren també Agustí Mollà Solà i una tercera investigadora entren com a investigadors en l'Institut de Paleontologia. O sigui, l'Institut de la Paleontologia que re, reviu re, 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 no? amb aquests quatre nous investigadors que porten els seus conseqüents doctorants i joves interessats en la paleontologia. Um, aquell mateix estiu, en la campanya d'excavació del 83, uh, durant les excavacions, i sembla que per sorpresa, el matrimoni de científics francesos eh, uh, de l'Umbli, un, un, un matrimoni molt, de molt de prestigi i molt de poder a França dintre del món de la paleontopologia, arqueologia, visiten Orce i reclamen veure el fragment de crani. Maria Antoniet, que és l'experta en anatomia, perquè Enri és més arqueòleg, és més especialista en indústria lítica. Maria Antoni eh, veu el fragment i creu que és humà eh, i tots junts brinden pel primer europeu a la plaça del poble. Aquí veiem eh, Maria Antoniet i, i Henri i els veiem amb el príncep de Mònaco també, que és, bueno, és una altra història. Eh, però bueno, és significativa per al seu poder i presència a, a, França almenys. Eh, després veurem una mica el paper dels, dels Lumley a la controvèrsia. Amb tot això, eh, aquesta campanya de divulgació dels, dels excavadors continua després de l'excavació de del 83 i durant aquell any eh, doncs hi ha diverses notícies de com es decideix que Bueno, es decideix, es descobreix que Ventamicena no seria només un lloc d'acumulació d'ossos amb, amb el en, en, en què s'ha trobat l'home d'Orce, sinó que seria un lloc, un assentament humà i com a conseqüència l'assentament humà més antic eh, d'Europa. Um, amb tot això, amb tota aquesta campanya, visita de Slumley i tot això, l'os segueix per dintre enganxat a la, a la roca, o sigui, la part interna segueix sense ser visible. Durant el del 83 al 84 es realitza la neteja de la part interior de l'os. Eh, aquesta neteja es realitza al Museu d'Arqueologia de Catalunya, dirigida per eh, Campillo, i es realitza amb una pistola d'aire comprimit que a poc a poc va netejant a aquesta, a aquesta roca calcària amb una feina molt, molt precisa perquè la roca fins i tot és més dura que el propi os, de manera que eh, s'havia d'anar molt de cuidado donar traient la roca sense malmetre a l'os. Quan es neteja eh, el, la part interna de l'os va apareixent doncs, una cresta que sembla, segons alguns, o segons alguns no, Eh, no encaixa dins l'anatomia humana. Llavors els, els investigadors, els investigadors Mollà Solà, Givert i, Agustí decideixen agafar el fragment amb la cresta ja visible i portar-lo altre cop a, bueno, altre cop no, portar-lo a París perquè altre cop a, el vegi Maria Antonet de l'Umbli, que era com una mica l'autoritat que havia de, de confirmar. Quan torna a veure el fragment, Maria Antonet de l'Umbli eh, diu que allò no és un humà, sinó que seria un asa eh, jove. Eh, segons el seu propi testimoni, Agustí i Mollà Solà ja en aquell moment pensen que, que l'han pifiat, que s'ha de rectificar, que no hi ha més enllà. Però Givert no reacciona així, per Givert eh, s'havia de continuar comparant l'os amb, amb altres cranis animals i estudiar bé la seva anatomia per decidir què, què era jo. Així Givert marxa de París en desacord amb, amb els Lumbly. L'endemà, quan arriben a, a, en tren a l'estació de França, surten, eh, van a un quiosc i compren el diari i veuen això, veuen el, el Montserrat Caballé. No. Veuen Be, al titular de l'esquerra on serios indicis de que el crànie de Orce eh, perteneix a un asno. El periodista, eh, no no en segui, de, eh, no, al, no al principi, però al mig de la notícia, eh, crec que és clar i diu que Maria Antonieta de Lumli que anoche en conversació telefònica con este periódico, confirmó eh, es delata i dona la seva, eh, la seva font, no, quitada tret la notícia. A partir d'aquí esclata una controvèrsia molt forta. Ara eh, pararé per un moment de la història i farem una mica l'incís anatòmic. El crani que s'anomena l'home o el fragment de crani consisteix en dues parts del parietal i una de l'occipital del crani que seria d'aquesta zona d'aquí. Eh, i que no té més de, de 10 centímetres. ja veieu aquí l'escala. L'escala es veu com no té... És un crani petit. Des, per això després molta gent l'anomena mal anomenat eh, la galeta d'Orce, se li ha dit també. Um, de forma molt resumida, jo tampoc sóc un expert, però les característiques que fan que aquesta, aquest os eh, es, es digui que és humà, són sobretot la part exterior, que sembla totalment humana, la finó de l'os, que és molt fi, i la curvatura del crani. La, la curvatura craneal eh, indica que, que la bòveda craneal de, del fragment és molt àmplia i per tant eh, hauria de ser humana. Segons Campillo, això és la, la, el tret que és definitiu per, per afirmar que és, que és humà. En canvi, pels, pels altres, eh, per l'altre sector, doncs, aquesta cresta que apareix, una, sub, una altra suposada futura eh, sutura coronal i altres característiques de la part interna, que la tenim aquí a la dreta, la part interna, altres característiques de la part interna senyalen que no, és, no pot ser humà, sinó que seria d'un èquid, d'algú proper a un, a un asa. Eh, el que vull mostrar aquí no, no és intentar eh, esbrinar res, sinó mostrar una mica la dificultat que tenim o que van tenir els, els investigadors a l'hora de, de, de treure proves d'un fragment de crani tan, tan petit que dona poca informació i que per tant és molt difícil arribar a una conclusió definitiva. Eh, bé, amb això continuem una mica amb la història. Estàvem amb, amb l'esclat de, de la controvèrsia. Amb l'anunci la, amb del país, esclat de una controvèrsia molt forta, i aquí ja eh, tothom hi posa cullerada, els científics, eh, altres científics, eh, eh, periodistes, eh, eh columnes d'opinió, tothom una mica diu la seva. Eh, els científics són criticats per la seva precipitació a l'hora de de presentar el descobriment a la premsa. Eh, i Gisbert és l'únic que intenta defensar l'home Dorce a la a l'opinió pública. Mollà Solà, Solà i Agustí en aquest moment queden una mica a part, no, no diuen que sí ni diuen que no, s'aparten una mica. Eh, els arguments de, de Givert més, eh, bàsicament són que el, el fragment sí que s'havia estudiat, s'havia estudiat es tarda més de 9 mesos en fer la publicació, eh, que hi havia experts que els recolzaven, per tant no, no eren ells sols, sinó que hi havia un, una sèrie d'experts que havien dit que jo era humà, i que ara que estava net la part interior, doncs es necessitava temps per treballar i per continuar eh, amb les investigacions. Eh, val a dir que en aquest moment eh, de controvèrsia molt forta, Givert és substituït com a director de l'Institut de Paleontologia i els polítics de la Diputació assignen a Jordi Agustí com a director de, de, de l'Institut. I Givert es queda com un, un investigador dintre de, de l'Institut. Um, Givert també en, en la seva defensa de l'home d'Orce parla molt de les característiques eh, eh, anatòmiques del, del fragment i fa eh, eh grans eh, descripcions anatòmiques del fragment eh, com aquesta, que no llegiré perquè és molt llarga, però el nostre cany és senzill, eh, grans descripcions de com és el fragment Dorce, perquè amb què s'ha de comparar, amb què no, i això segueix, segueix i ja sentim, ja, especialment aquesta notícia on hi ha molta descripció de, del fragment d'Orce, i això és al país, un dia després de, de la controvèrsia. Poc més tard, ara explicaré per què estic dient això, poc més tard, tres paleontòlegs que mai havien vist el fragment, havien enviat una carta a tots els diaris criticant a Givert i afirmar que el fòssil, eh, que el fòssil no era humà o que hi havia eren molt poques possibilitats de que fos humà. També una, hi ha una paleontòloga madrilenya que declara que ella no ha vist el fragment ni que tampoc l'ha vist eh, Emiliano Aguirre, que és un altre paleontòleg molt conegut, però que a juzgar per lo que ha sabut en la premsa, doncs ella dona la seva opinió. Tres anys més tard, Agustí i Mollà Solà anuncien que a la premsa que publicaran en un futur un article científic que, que afirma que l'home d'Orfe és una ser jove o és un burro. Um, així hi ha tres anys entre l'anunci la, de De L'Umbli i l'anunci eh, al, al País i l'anunci de i hi ha la publicació científica d'Agustí Moya Solà en una revista científica. Eh, què vull mostrar amb aquest tipus de declaracions i amb les dels paleontògrafs? Doncs el que vull des, destacar és que el, la primera eh, voluntat eh, divulgadora i el primer desplegament mediàtic sumats a la trucada de l'Umbria al país i la defensa de, de Givert del, de l'Oma d'Orce provoquen que els diaris siguin el lloc on on es, on es, debati sobre l'home d'Orce. El debat científic sobre l'home d'Orce no està en els mitjans científics, sinó que està en els mitjans de comunicació. És veritat que Givert sí que va, durant aquesta època, va a diversos congressos a defensar també l'home d'Orce. Eh... El que vull dir és que Givert, amb aquest tipus de frases, amb aquestes grans explicacions, no, no està parlant a, al, a, al públic en general, malgrat estar en el país, sinó que està parlant als seus col·legues, els està explicant als altres experts com és l'home d'Orce, no? quines característiques té i per què no seria un burro, sinó que seria un homínid. I les declaracions dels paleontòlegs són exemples de com eh, el, el la informació sobre l'home d'Orce els hi arriba a través dels mitjans de comunicació. A més es diu com que es diu normalment que la, la, informació que apareix en els mitjans de comunicació és una informació, almenys la científica, eh, que és molt ràpida, és fugaç, que no queda establerta. Crec que aquest cas mostra com el coneixement que l'Umley o que el periodista posa a El País eh, sí que queda dintre de la comunitat científica almenys durant tres anys fins a la publicació científica. Diguéssim que eh, aquells tres anys la, comunitat, la comunitat científica s'informa a través dels de mitjans de comunicació i el coneixement que l'Umbli ha donat queda establert i ningú es qüestiona que l'opinió de l'Umbli sigui, eh, eh, sigui necessitat necessiti una consta, un, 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 contrast o no. Val? Val a dir que l'Umbli ni, ni cap dels dos de l'Umbli ha publicat mai cap article científic sobre l'home d'Orfe. I no crec que siguin gent que publiqui poc, són gent que publica molt. Uh, un altre punt important en aquest moment són uh, els permisos d'excavació a Venta uh, des de l'esclat de la controvèrsia, uh, l'any 86, uh, el, la Junta d'Andalusia nega el permís d'excavació a Givert. I a partir d'aquí Givert cada any ha de lluitar, entre cometes, per al seu permís i, i malgrat que té una lluita forta, no aconsegueix més d'escavar de, quatre vegades en 20 anys, o sigui, molt poquet. De totes formes, Givert ca, cada any va a Orce a excavar altres llegiments a vegades i a vegades per simplement treballar sobre restes que ja eh, havien trobat altres anys. Uh, bueno, havia parat una mica la història, tornem a on érem. Estem l'any l'any 87, eh, Mollà Solà i Agustí anuncien que publicaran en el futur, o sigui, primer anuncien els mitjans de comunicació i després publiquen en una revista científica que l'home d'Orce no seria un homínid, sinó que seria un asa. Agustí en aquest anunci diu que el debat devia haver-se mantenido en los cauces de les publicacions científiques, però el tractament periodístic del tema li ha donat una dimensió distinta. Per mi el que poso aquesta frase perquè crec que de, mostra com els mateixos científics doncs, veuen que el debat en aquest cas de l'home d'Orfe no està en els mitjans científics, sinó que està en els mitjans de comunicació, que és uh, algú per ells és algú diferent. No? Um, a partir d'aquí la polèmica una mica es va diluint. Hi ha uns anys on hi ha menys una mica més de tranquil·litat i menys atenció uh, mediàtica al tema. Uh, L'equip de Givert treballa molt, publica molt i per intentar demostrar que l'os és humà, i per també en eh, refer la seva imatge. Eh, Givert publica molts també articles en mitjans de comunicació per on explica totes aquestes publicacions, tota la feina que està fent el, el seu equip per intentar també netejar una mica la seva pròpia imatge. Això ens porta a eh, gairebé deu anys més tard, al setembre del 95, quan Givert aconsegueix organitzar un congrés internacional de paleontologia humana eh, a Orce que és un poble, recordem que és un poble que no tenia més de 1500 habitants en aquell en aquell moment. Aquest congrés eh acull a més de 250 científics internacionals i crec jo és un lloc on encara podem veure més clarament aquesta interacció entre els mitjans de comunicació i la i la ciència i entre els públics i la ciència. Uh, els diaris i les televisions segueixen el congrés gairebé diari, les notícies sobre el congrés surten cada dia. Els periodistes van a les sessions, tant a les generals com a les més especialistes, més, especi més específiques. Els, uh, hi ha visites als jaciments, els científics visiten els jaciments, també els periodistes visiten els jaciments. Uh, els periodistes pregunten als científics què opinen sobre tot el tema i fins i tot es monta una pantalla gegant a la plaça d'Orce perquè la gent del poble pugui seguir uh, el congrés adequadament. O sigui, els públics d'un un congrés científic, que si hem estat en alguns, a vegades són limitats a especialistes, sobren molt més del que és habitual. Uh, en, a, en aquesta... En, els comentaris sobre el congrés a la premsa són en general molt positius. Eh, uh, es pensa que Giver, es parla de que Giver ha triomfat sobre l'opinió pública, que finalment ha demostrat que l'home d'Orce existeix. I, I, en general tot és molt positiu. Sobre aquesta notícia, per això vull destacar una altra cosa. Que aquí a la dreta veiem com explica que hi ha una peça dental que que també confirmaria la tesi de Givert. Aquesta peça dental sembla que ha estat trobada aquell mateix estiu i que també pertanyeria a un homínid. Ara bé, aquesta peça no ha estat publicada en lloc i Givert la presenta davant dels mitjans de comunicació i dels altres científics. Amb això no estic criticant, no vull criticar Givert, sinó mostrar com un nou coneixement o un nou objecte científic que és aquell de que hi ha dent, doncs es, es presenta als científics, però també es presenta als mitjans de comunicació. Eh, amb tot, Givert surt triomfador del, del Congrés, sembla que tot anirà bé i la Junta d'Andalusia eh, promet permisos d'excavació i subvencions eh, per Givert. Però això no, no dura gaire. Un mes més tard, eh, Eudal Carbonell i eh, José María Bermúdez de Castro, dos dels codirectors de, de Tapuerca, declaren que l'home d'Orce no existeix i que a també fins i tot critiquen el rigor científic de, de Givert. Aquesta època és abans del Congrés, durant el Congrés i ja també després del Congrés, és una època en què es parla molt de la, de la rivalitat entre, entre Orce i Atapuerca per saber qui és el primer europeu i per saber quin és el, el jaciment més important de l'Estat. Um, així almenys tot el, tot el que positiu que havia sortit del Congrés sembla que des del punt de vista de l'opinió pública torna a estar en dubte. Uh, però això no, no és tot. L'estiu següent uh, esclata una nova polèmica. Tres dels col·laboradors de Givert, que els veiem aquí, els teniu a la dreta, al de dalt de tot, Bienvenido Martínez, que és un noi que havia fet el doctorat amb Givert i que és especialista en fauna, Paul Palmist, que és el del mig, que havia publicat amb Givert eh, articles afirmant que l'home d'Orce era humà, i Alan Tork, que, era, que és, un, és un arqueòleg francès, surten primer a l'Alcazaba, que és una revista local de, del poble d'Orce, una revista només d'Orce, com el boletín del, del poble, i després a Canal Surt, surten explicant que es separen del, de l'equip de Giver i que per ells Giver els ha estat enganyant i el l'os no és humà, sinó que seria un, un burro com deien els altres. Especialment Palmist és el més crític en, en aquestes coses. Uh, amb aquesta nova polèmica es podria explicar moltes coses, és, és també molt interessant, però crec que el que vull destacar en, bueno, eh, no ho he dit, però després de sortir al Cazaba i al Canal Sur, això salta, com és natural, als, als diaris. I aquí veiem dues notícies del, de l'ABC, que m'agraden molt els titulars, per això els he posat. Estou divertits. I, eh, això el que volia dir és que el, el més interessant per mi d'aquesta nova escissió en el grup de Givert és els mitjans, els mitjans escollits per fer-la crec que Givert durant tota aquesta època, doncs aquest, tots aquests anys de, const... de controvèrsia, doncs estava molt desgastat a nivell estatal. Uh, la comunitat científica doncs, no el tenia molt ben considerat, però a nivell local, a nivell d'Orce i també a partir del Congrés a nivell andalús, doncs, tenia un cert prestigi, una certa estima de, de la gent d'Orce, doncs, eh, uh, el seguia creient i seguint també per la seva les ganes de que jo fos humà i, i, i Orce pues, eh, progressés. I aleshores, eh, la, la intenció de fer aquestes declaracions, primer al Cazava i després al Canal Sur, crec que el que volen és desmuntar aquest prestigi local o aquesta estimació local que seguia tenint eh, Givert. Encara no és tot això. Per acabar de rematar-ho, L'any següent, la revista Journal of Human Evolution, que és una de les més prestigioses en el camp de la paleontologia, paleontropologia, en un mateix número dedica dos articles a enfonsar, crec a enfonsar a l'home d'Orce. Un d'aquests articles el publica Paul Palmis, que l'hem vist abans, i l'altre Salvador Mollà Solà, que torna a aparèixer en escena criticant o dient que l'home d'Orce és simplement un, un cavall o un burro. Um, aquests articles en un mitjà científic tenen també molta repercussió en els mitjans de comunicació. Aquests mitjans de comunicació destaquen molt que aquestes proves serien definitives, demoledores i també destaquen que això ha estat publicat en un jornal de molta prestigi i que això seria el que don, don, donaria aquesta credibilitat en, els, en les afirmacions eh, científiques una altra vegada veiem un exemple de com una cosa que estava publicada en un mitjà científic perquè estigui definitivament validada ha de, ha de sortir també en els mitjans de comunicació. Si això no hagués sortit als mitjans de comunicació, eh, la l'home d'Orce potser no, no estaria en la mateixa consideració o seria diferent. Amb això torna un altre cop la cosa a, a diluir-se, a oblidar-se en part, i la polèmica apareix un altre cop menys en els mitjans de comunicació. Sí que Givert té un problema amb una multa per un permís d'excavació i això apareix bastant en, els, en els mitjans. El 2004 Givert publica aquest llibre que us he anat passant sobre la seva història, sobre la seva eh, teoria. I el 2006 eh, Campillo, que hem vist al principi, Eh, publica un article científic en el que, en el que diu que el, un crani trobat a una necròpoli romana d'una nena, tindria la mateixa cresta polèmica que l'home d'Orce. I per tant, doncs, aquesta cresta no, no eh, seria un caràcter per dir que l'home d'Orce no és humà. Aquesta publicació de Campillo torna a sortir una altra vegada en els mitjans de comunicació. Finalment, l'any 2007, eh, Givert mor a, a conseqüència d'un càncer i a les seves cendres són esparcides a, el jaciment de Ventamicena. Crec la meva tesi també, crec que amb, amb Josep Gibert mor una mica també la controvèrsia de l'home d'Orce. almenys tal com i la, tal com l'he explicat jo. Crec que el seu fill Lluís està seguint lluitant per als permisos d'excavació Ventamicena, però la cosa ja no està tan centrada en si el fragment és un mínit o no, o si hi ha un mínit o no, sinó més aviat en si com s'ha d'escavar Ventamicena, qui ha d'escavar Ventamicena i, i a qui s'han de donar els permisos i les subvencions. O almenys és la meva sensació. Um, ja està. I amb Givert, com que, que acaba la controvèrsia, ja he explicat una mica tot per acabar, doncs, es posaré una mica unes, les conclusions de tot el que he anat dient. Bé, en primer lloc, crec que l'Home d'Orce és clau en la revifalla de, de l'Institut de Paleontologia després de que Cruzafont està molt malalt el mort i sembla que l'Institut de Paleontologia també ha de morir amb Cruzafont i l'Home d'Orce, la troballa de l'Home d'Orce, que té una gran repercussió, doncs, permet aquestes noves, els nous, eh, quatre nous investigadors i permet la ravifial de l'Institut de Paleontologia i permet una mica el que és avui en dia l'Institut de Paleontologia. Eh, en segon lloc, crec que la primera voluntat divulgativa, l'anunci de l'Ombre al país i la defensa, la sortida en defensa de de Gibert, eh, van fer que els mitjans de comunicació es convertissin en espais de debat, en espais de debat científic i per tant, les noves aportacions d'aquest debat no es feien només en els mitjans científics, sinó que també es feien en els mitjans eh, generals i generalistes. Eh, a més, eh, els, durant tres anys, eh, exclusivament durant aquests tres anys, especialment durant aquests tre tres anys, els mitjans de comunicació són l'únic lloc on aquesta controvèrsia eh, després també tothom parla en els mitjans científics, però en aquests tres anys es veu molt clarament com això és eh, exclusivament o gairebé exclusivament dels mitjans eh, generals generalistes.. Um, crec que l'anàlisi de les notícies anteriors a la controvèrsia del moment de divulgació, Eh, inicial mostren com eh, nous coneixements també s'es als mitjans de comunicació en situacions no controvertides. És a dir que la simple divulgació científica no és, no és sempre una simple transfusió de coneixement ja establert en, el, en, el, en les comunitats científiques, sinó que moltes vegades els científics eh, eh, di, eh divulguen coneixement científic no establert i fins i tot no publicat en, la, en les comunitats científiques a través dels mitjans de comunicació generalistes. I per tant, encara que sembli molt, exclu, molt diferent, una dimensió diferent, crec que l'home d'Orfe no és tan diferent d'altres situacions de divulgació científica. Sí que és una controvèrsia bastant <laughs> especial um, en altres sentits. Llavors, tot això porta a afirmar o crec que jo puc afirmar que la ciència i el coneixement científic es formen mitjançant la comunicació, la seva comunicació. I per tant, eh, aquesta comunicació es fa experts, però també a no experts. i per tant, el coneixement científic es forma, eh uh, tant a través dels mitjans científics però també a través dels mitjans de comunicació i per tant amb la intervenció de tot una sèrie de diferents eh uh, actors com els periodistes, els mitjans, el públic que que també estarien involucrats en tot a, en com es comunica i com en com es genera el, el coneixement científic. I ja està, moltes gràcies.